projecte PANICU, de les seves sigles Automatic Pain Assessment in Neonatal Intensive Care Units, neix des de la vessant infermera en el si de l'objecte de valorar el dolor als neonats que estan ingressats a la unitat de cures intensives neonatals. Entre un 61 i un 63% dels professionals sanitaris no utilitzen escales de valoració del dolor a pediatria, no? I que un 41,2% dels nens hospitalitzats a nivell de pediatria pateixen dolor. A partir d'aquí, si realment podem monitoritzar el que és la tensió arterial, la freqüència cardíaca, la saturació d'oxigen, per què no es pot monitoritzar el dolor que pateix un neonat que està ingressat a la unitat de cures intensives neonatals? Quan un neonat pateix dolor que s'alteren, podem observar que té el fronziment del cenyo, té un plor més vigorós, augmenta la tensió arterial, augmenta la freqüència cardíaca, disminueix la saturació d'oxigen i la freqüència respiratòria. I a partir d'aquí és quan entra la enginyeria informàtica i a través dels paràmetres comportamentals, com pot ser el plor i el moviment del neonat, com aquest es pot captar i transformar-lo en un valor quantitatiu, i això es fa a través de l'aprenentatge automàtic i la intel·ligència artificial. El projecte en si, nascut des de la infermeria, té una capacitat potencial com perquè sigui aplicat a les UCIs neonatals d'arreu de Catalunya, a l'estat espanyol i fins i tot perquè no podríem parlar a nivell internacional.